Arenys de Munt ha recaptat, de moment, 1.775 amb 62 euros en favor de la Marató de TV3. És un primer balanç del cap de setmana provisional, on hi falta sumar algunes activitats. La tarda infantil va recollir 519 euros i a la Fira de la Llum se'n van aconseguir 75 amb 56. La ballada country va recaptar 189 euros i la Rosada en va comportar 195. La quina de l'esplai de la gent gran en va recaptar 321 i entre la venda de centres de Nadal i la dansa de Deïna Dance Studio, el dia de la Marató es van recollir 475 amb 86 euros. A Arenys de Munt s'ha mantingut una bona recaptació, però a Catalunya aquest any el marcador de la Marató de TV3 ha quedat més baix que altres anys. De fet, la Marató només ha aconseguit 5,7 milions d'euros, la xifra més baixa en 14 anys. La xifra, en acabar el programa, passats 2:15 de la matinada, va ser de 5.705.395 euros. El programa solidari de TV3 es queda amb 2,3 milions d'euros menys que l'edició del 2022 i accentua la caiguda dels darrers anys. Cal recordar que el 2022 la Marató va tancar amb un marcador final de més de 8 milions d'euros, una xifra que ja va suposar una reculada d'1 milió respecte als 9 milions aconseguits el 2021.